Jo sóc el típic nen que en comptes d'estudiar dibuixava en els llibres de text, ho dibuixava tot, feia caricatures dels companys, dels profes, absolutament de tot, de manera autodidacta. I sempre havia estat així. Els estudis m'anaven fatal, però dibuixar no se'm donava mal. El típic nen que feia caricatures a tothom i que va aconseguir entrar a dibuixar per Fotogrames i el diari Esport, des d'on diàriament es poden veure les seves vinyetes, defensant una de les seves passions, el Barça. De manera autodidacta, el Calle ha passat per molts mitjans de comunicació, però té l'espina de poder entrar a un mitjà per fer tires còmiques sobre política. Amb la seva mirada d'un dibuixant, creu que és necessari ser dur a cops de tinta. Parlem dels tràgics fets que van ocórrer a la publicació satírica francesa Charlie Hebdo. El nostre treball és fer sàtira d'absolutament tot, o de quasi tot. I llavors, si algú ha de tindre llibertat d'expressió al màxim i no autocensurar-se, són els dibuixants i els humoristes gràfics, perquè realment és aquest el teu treball. No és només fer riure, sinó buscar la polèmica de tot tipus de temes. On són els límits? Es pot riure de tot? A canvi de quin preu? Jo crec que quasi de tot. Realment es pot fer riure de tot. Ara, no tot et farà gràcia. Jo personalment, amb malalties terminals i tot aquest tema, no n'he fet mai. Però de tot l'altre, religió, política, futbol, jo crec que de tot l'altre no és que es pugui, sinó que s'ha de fer. Els periodistes i els dibuixants com tu, creus que teniu la llibertat necessària? El periodisme en general, sobretot tal com estan les coses ara, hi ha molta autocensura. Uns són periodisme de dretes, l'altre d'esquerres, hi ha molt poca llibertat en aquest aspecte. Llavors, els que hauríem de tindre més llibertat i no ser censurats, crec que som els dibuixants o els humoristes gràfics o els humoristes en general. Sí, jo realment alguna vegada sí que m'han censurat alguna vinyeta o m'han dit que sigui una mica més suau, però et podria dir que són poquíssimes vegades i amb coses molt, molt, molt puntuals. He treballat en molts mitjans de comunicació i no he tingut problemes de censura, i menys, per exemple, a l'esport. L'esport, bueno, com crec que es pot veure, em deixen bastanta llibertat. O he tingut inclús anècdotes de jugadors il·lustres del Real Madrid, per exemple, que s'han molestat molt per alguna caricatura meva i m'han trucat i m'han dit que fins i tot que els hi demani perdó. Cosa que no ha passat perquè han d'entendre que és el meu treball i que tampoc he insultat mai a ningú. He pogut ser molt dur, però l'insult crec que no arribo. Home, Charlie Hebdo, ells sabien a el que jugaven, o sigui, sabien en l'aspecte de que són molt durs, no només amb la religió musulmana, o amb més que amb la religió musulmana, amb el fanatisme de la religió musulmana també, és amb el fanatisme de la religió cristiana, o sigui, ells van a saco i és la seva línia editorial, no tallar-se un pèl. Llavors, des d'aquest punt de vista eren conscients de que s'estaven ficant amb gent, pues, o amb radicals, com ha sigut el cas, que no tenen dos dits de front i si t'han de matar, pues et mata. A partir d'aquí, què he pogut pensar jo, home? Jo, com t'he dit abans, crec que ficar-se amb els fanatismes, s'ha de fer. És dur, però s'ha de fer.
Són fanatismes, o sigui, qui té la raó? Els que dibuixen i poden molestar gent o els que van a una redacció amb metralletes i fan el que fan? Aquí jo crec que està molt clar. Clar, o sigui, si em preguntes, per exemple, si jo fos un dibuixant de Charlie Hebdo, si seguiria dibuixant, m'hauria de trobar. No et puc dir ara sí, segur. M'hauria de trobar en la situació, tinc família, és complicat. Em faria molta ràbia, per exemple, doncs, que m'agafés por i deixés de fer-ho. Em faria ràbia, perquè crec que s'ha de fer. Però ara mateix no t'ho sé dir. Realment, els dibuixants que encara hi són a la revista, doncs suposo que s'ho plantejaran i no sé si algú ho deixarà. El Calle té una espina clavada, l'humor gràfic en política. Jo crec que la meva assignatura pendent seria fer humor gràfic polític. És una cosa que he fet molt poc i que m'hi veig i m'agradaria algun dia tindre l'oportunitat d'estar en un gran diari i poder expressar les meves idees a través de vinyetes polítiques o de l'actualitat en general, no tant com l'esport com se'm coneix ara. En aquesta va tenir una mica de polèmica en el seu moment, la del Michael Jackson amb una piruleta i un xupete. Material per a humoristes gràfics, l'actualitat n'ofereix cada dia més. Però l'humor pot esdevenir una eina per suportar una mica més les males notícies? El ser dibuixant i poder... No deixes de donar la teva opinió. Hi ha gent, doncs, que són tertulians i donen la seva opinió a la tele, uns altres fan al diari les seves columnes i nosaltres donem la nostra opinió amb dibuixos i amb vinyetes. I vulguis que no, crec que oxigena els diaris i a la premsa tot això, saps? Veus notícies, opinions en columnes i tot això, i a vegades un dibuix et resumeix molt millor tot el que passa que mil notícies. No tothom et pren tant en sèrio com potser caldria, no? O potser no et veuen amb tanta importància com si fossis un periodista. Però bueno, a mi ja em sembla bé així, sincerament, personalment em sembla bé que em prenguin de la manera no tan seriosa, potser, tot i que a vegades et sorprèn i com t'he dit abans, sorprenen fatal i no deixa de ser una caricatura i sorprenen fatal. Allà tinc samarretes signades pels jugadors a canvi de caricatures. Tinc la tendència a caricaturitzar-ho tot. Soc així, estan les meves amistats, sóc el típic que agafo motes de seguida a tothom i amb les notícies em passa el mateix. Sempre li busco el cantó més caricaturesc, inclús àcid, em surt sol. I sí que estaria bé que tothom, segons quines notícies, se les prengués d'una altra manera, potser crítica també, però d'una altra manera, que no ens ho prenguéssim tot tan seriosament com ens ho expliquen.